Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui parlarem amb en Peble, actor i director del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa. Doncs sí, amb ell parlarem de la darrera edició del Festival Terrassa Noves Tendències, de la situació cultural que es viu a la ciutat i de la seva professió com a actor. Així que, com que ho tenim tot a punt, comencem. Doncs engeguem i comencem, com és habitual, salutant el nostre convidat, en aquest cas en Pep Pla. Pep, què tal? Hola. Com estem? Molt bé, bona tarda. Ja sabeu tots vosaltres que el que fem just en començar és demanar al convidat que esculli l'ambientació, el color d'ambientació d'aquest plató, mm. en aquest cas aquestes boles que ens acompanyen. Cert. Has eh, triat aquest vermell, explica una mica el, el motiu de l'acció. La, el color vermell és el que representa una mica el festival TNT, al Terrassa Noves Tendències, llavors he pensat que també eh, bueno, contestaria bé aquí a aquest plató, el, el color vermell, i ens recordaria una mica el, el, el leitmotiv d'aquest festival, que és aquesta nova tendència, aquestes ganes d'anar endavant. No? Molt bé, tot té un per què. O tant. I l'altra cosa que us demanem és que ens porteu un objecte que us suposi algun, algun record personal o motiu que vulgueu recordar aquí i compartir amb nosaltres, i veiem un programa, Comenta-ho. Un programa de color blau que fa molt joc amb el vermell. Sí. <laughs> és com del Barça, no?, una sí. mica. I el blau és el color del CAET, el CAET, el Centre d'Arts Escèniques de Terrassa, del qual fa set anys en soc director, i que inclou també el Festival TNT com una de les parts de la programació, i llavors he pensat que amb el vermell i el blau quedaria molt bé. Sí, queda, queda bé. I és un per tant... programa del 2007-2008? Sí, perquè és el primer any que vaig eh, entrar, diguéssim, a, programar la, la, la ciutat, no? una mica la, els, teatres de la ciutat. No? I en aquest cas és el, primer programa i em va, em va canviar la meva vida. Doncs. Ara en parlarem d'aquest sí, sí, canvi sí, sí. De, de vida, però comencem ja, si et sembla, Kiko, sí, sí, sí. amb l'entrevista i ens situem justament al Festival Terrassa Noves Tendències, mm. que va tenir lloc a la ciutat del 3 al 6 d'octubre, per tant, hem deixat fa poc enrere. Mm. Xifres, d'una banda, els, els espectacles, la programació, 30 espectacles, 18 d'estrena, de producció pròpia, moltes xifres i realment un programa molt complet. D'altra banda, l'èxit d'Ocupació en certs moments, sales complertes i, d'altra banda, també estem parlant de xifres del 90% d'ocupació. Mm -hmm. Podem parlar d'un doncs, èxit, però què es deu aquest èxit? Suposo que és una mica any rere any es va, es va preparant una cosa que, que arriba un any que fa un, un clec, no? que fa un cataclec sí. cap amunt, i aquest any ha passat una mica això. Ha passat amb programadors, nosaltres ja fa un parell d'anys que anàvem treballant al convertir-nos en una fira del multidisciplinar, de l'espectacle de nova tendència, eh, uh, ha passat que a nivell estatal les coses, no cal que ho digui, estan molt malament, i llavors han anat caient centres o festivals que es dedicaven una mica a això, i hem anat quedant una mica com a referència, per tant, cada vegada amb més facilitat estem posats al mapa i situats al mapa, i, i ha passat que aquest any han vingut molts programadors, molt més que altres anys, i molta gent d'arreu, de fora de Terrassa, diguéssim, d'arreu de Catalunya. No? I això ha fet que degut al programa el, la quantitat d'estrenes o aquest atapaiment, aquesta explosió que és el TNT que són aquests quatre dies carregats de novetats escèniques eh, doncs ha fet que molta gent vingués un divendres, un dissabte, a, a donar un vol per la ciutat i veure espectacles i les sales del dissabte per exemple eren, crec que eren 22 espectacles en sala tancada i els 22 estaven absolutament al 100% d'ocupació. Per tant, èxit. El que potser no saben els espectadors, ja ho deies, Pep, és, evidentment, el festival es fa pels espectadors, pels ciutadans, però hi ha programadors, per tant, aquí hi ha molta feina que no es veu prèvia, després parlarem de com es construeix un programa, però també durant el mateix espectacle, no? perquè a partir d'aquí es generen altres camins. I això ah, no se sap, potser, o no es veu clar, prou. Clar. En tot cas, era el primer any que fins i tot vam obrir el teatre principal, el bar del teatre principal, sí. com a lloc de trobada de totes les companyies i programadors justament perquè puguin fer negocis. O sigui, una de les coses de la fira és tenir un Clar. lloc per poder trobar-te amb, amb les companyies i poder compartir a explicar, de dir, mira, he vist allò que heu fet, m'ha agradat molt, no sé què, tal, tal, i aquí sorgeixen els negocis, diguéssim, clar. el, següent pas seria fer un, un estudi d'impacte econòmic, no?, del que s'ha generat uh, a la fira i, a més a més, el que ha generat a la ciutat, perquè, és clar la gent ve i, sí. i hi havia 23 establiments que feien el Pinxo TNT, sí. que era aquesta cervesa amb tapa, i i la gent volta, clar, i la gent compra i la gent és difícil a vegades Estipular clar. Tot saber-ho exactament tot o per exemple un programador que compra un espectacle al cap de sis mesos o al cap de tres anys o no compra aquest espectacle, però li agrada molt aquesta companyia i aposta per la següent producció. Això és una cosa difícil de saber, no? però un impacte econòmic immediat sí que es pot fer. Mm -hmm. Aquest any aquesta edició del TNT eh, tenia com a protagonistes els robots, les màquines i mm -hmm. la relació mm -hmm. humana màquina. però com es configura un programa? Suposo que és la pregunta del millor, no? perquè és clar. Sí. Uh, un bon dia us asseieu, full en blanc, teniu idees, parleu de, de crear. Com, quin és aquest procés? Bé, a partir, per exemple, en aquest cas, era a partir d'aquesta pregunta buscar espectacles que en aquest moment estiguin relacionats el, amb el tema, no? De dir, què ens passa quan ens llevem al matí i engeguem la tablet, el mòbil, el, el tele, la ràdio, no? I, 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 i estem envoltats de tot això i sempre ens han assegurat que tot això ens ens ajudaria a ser més feliços <laughs> o a tenir wow. més temps per nosaltres i tot això no passa exactament això, no? Llavors a partir d'aquí diem, bueno, què passa, no? I i això aplicat a les a les arts escèniques claro. que totes aquestes novetats, ràpidament la tecnologia entra dintre les arts escèniques amb amb molta rapidesa. Fins i tot hi ha espectacles que el públic pot tuitejar al final, quin final prefereix, o coses d'aquestes, no? Cada vegada estarem més acostumats a trobar-nos amb coses així. Llavors, la pregunta era aquesta, i a partir d'aquesta pregunta dius quins espectacles en aquest moment estan parlant d'això. Llavors, són els que primen, diguéssim, fas aquest fil dramatúrgic del festival i després agafes altres coses que són novetats de companyies que et mereixen un gran respecte per la seva trajectòria, i llavors els hi, di... hi ha la possibilitat d'estrenar un nou espectacle i aquí és on com a festival has de fer la confiança Clar. de que l'espectacle serà correcte i estarà bé i, i, i sobretot quan entrem en coproducció perquè vol dir que com més bé estigui més voltarà hi ha espectacles d'aquests que el text no és la part més important, per tant, volten per tot el món. Van a la Bienal de Venècia, van a Sant Petersburg, van a Clar. Brasil, i veus que el nom de eh, festival Terrassa Noves Tendències està voltant per tot arreu, això és mm. el més important. Fantàstic. Clar. Anem una mica, posem amunt, sortim de Terrassa en àmbit més general. Abans comentaves el tema del, de l'increment de l'IVA, també les retallades, que tot això estan afectant, evidentment, la cultura. Sí. Hi ha festivals, com deies, que, que han hagut de plegar, el vostre, tot el, tot el contrari. Quina és la clau d'aquest èxit que el vostre hagi pogut aguantar i fins i tot amb aquestes xifres d'èxit? Jo penso que és eh, el recolzament de les institucions. Vull dir que, la, que les institucions s'ho creguin, o ho vegin clar. No? Que nosaltres eh, l'únic que podem fer per la nostra part és demostrar que som capaços de fer-ho, de fer un festival prou potent com perquè gent de Bilbao, de Vigo, de Sevilla, Madrid, de Múrcia, València, que són els programadors que realment estan programant aquest tipus d'espectacles dintre l'estat espanyol o mm, Rouen, Lyon, etc etc, eh, vinguin i, i, i s'interessin i comprin. Eh, llavors eh, és fàcil, el meu discurs és aquest, quan els explico als representants d'aquestes institucions, de dir és molt fàcil eh, que Terrassa passi a ser realment capdavantera en aquest sentit. És simplement tenir-ho clar i apostar. I fins ara ho estan fent esperem que, que continuï sí. la cosa així. Des del món de la cultura sovint es reivindica el, el paper de la pròpia cultura com, com a element indispensable per, per sortir de la crisi, no només sempre motius econòmics o mm. potenciar mm. l'economia productiva, etc., sinó que l'economia és un motor de recuperació del país, i ja, estàs d'acord? Home, eh, també hi ha estudis que diuen això, de que un euro invertit en cultura es transforma en quatre, o sigui, té un retorn molt, ah. molt, molt, molt gran, a part del retorn que no podem valorar d'alguna manera. Si tu vas a veure un espectacle i surts i, no sé, o tens 15 anys i se t'obre una finestra al món i dius jo em vull dedicar a això i tal, això no ho podem medir, no? Clar. Però molts de nosaltres ens ha passat. Com diem, hem vist una cosa i se'ns ha obert el món i hem canviat, o ens fa reflexionar, o ens fa emocionar. El que em preocupa és que el món de la cultura no hem sabut transmetre a nivell social eh, aquest recolzament o sigui, quan hi ha retallades amb, amb sanitat o amb educació tothom ho veu molt clar que repercuteixen directament a un i, i el món de la cultura no passa tant no? No, no, no hi ha aquesta sensació de dir estem pagant els actors o el director perquè facin una funció pel públic perquè potser no és un servei tan essencial i la gent ho veu com un... De jo ho trobo tan essencial... Clar, punt... si estéssim a l'edat de les cavernes potser no seria tan essencial perquè no el tenien clar. i per això agafaven el garrot i pum, pum. Clar. Eh, fàcilment podem tornar una mica, enteneu-me, eh, a les cavernes aquestes quan no hi ha la cultura. La cultura és simplement transmissió de... De valors, no sé, d'inquietuds... De valors, de, clar, sí, sí. qualsevol cosa que li diguis al, al teu fill pues és un, un canvi de, de, per, per anar millor. No? Mm -hmm. per I, i, a, I a nivell polític, quines són les línies vermelles per dir prou? O, o ja s'han creuat, aquestes línies vermelles? Jo crec que si no s'han creuat, falta molt poc. Penso que això s'hauria d'aturar, les retallades. A tots nivells, eh? Jo personalment penso que amb sanitat, amb educació, amb cultura, això no es pot retallar més perquè, perquè estem creuant les línies vermelles i mentre hi hagi molts beneficis d'un banc, alguna cosa no està funcionant bé. Parlant d'aquestes línies vermelles i de l'economia pròpia, la de, la de butxaca, no? la de l'espectador, aquesta setmana hem vist amb aquesta festa del cinema preus reduïts i llargues, llargues cues, cines col·lapsats, de gent que realment, la conclusió que se'n pot extreure és ens han abaratit el cost i, per tant, podem accedir-hi. En el teatre potser no passa tant. Ens agradaria, m'imagino, veure, evidentment, aquestes cues, tot i que aquí a Terrassa, ja ho hem dit, ara amb el TNT, hi ha hagut, tots doncs, això, sala mm. plena amb mm. molts espectacles. Però el preu ens fa tirar enrere? És, és, és clau? Sí, jo penso que avui en dia el preu és molt important. No determinant, però sí molt important. Eh, nosaltres sempre hem fet, per exemple, el TNT, hi ha molts espectacles a 3 euros, molts que són de carrer aquest 75% són són espectacles gratuïts perquè passen al carrer i i i ho intentem mirar molt perquè penso que el poder adquisitiu ha minvat de moltes famílies i la gent s'ho mira molt, si han d'anar a quatre a veure un espectacle, doncs, que sigui possible, no? Però no és no és determinant, eh, el preu, crec que no és determinant. Ara és important, sí. Mm -hmm. I els joves? Els acostem prou a la cultura? Perquè, esclar, entre que no tenen feina, entre que no, no tenen diners, eh, volen potser cultura i són grans pensadors i consumidors de cultura, però potser no hi arriben. Hi ha d'haver també una reforma social per acostar més a la cultura als joves? Sí, absolutament. En el moment que eh, poden descarregar-se músiques, pel·lícules gratuïtes, eh, és molt difícil després entrar pagant en un teatre. No? Llavors vol dir que alguna cosa tampoc és correcte, no? Potser arribarà un moment que haurem de pagar uns euros mensuals, no sé quan, per anar a una pàgina que puguis veure cinema tranquil·lament. Però mm, s'ha obert tot un món, que és internet, que fa que, que, que les coses s'han desvirtuat, han canviat i s'han de tornar a posar a lloc, crec jo, eh? Però un espectacle, ara, per exemple, a l'Ajuntament de Terrassa ens hem adherit a escena 25. Tots els espectacles el mes d'octubre, hi havia molts, eh, tot el TNT i tot sí? això, que era molt fàcil per públic eh, juvenil fins a 25 anys. Sí, Llavors, eh, bueno, és donar facilitats i la prova és aquesta del cinema, no? Amb, amb 3 euros, bueno, 2,90, han pogut entrar i, i hi havia cues de nanos molt joves, I no? Uh -huh. I vull dir que s'ha de, de posar un preu bo per ells. Uh -huh. Parlem del públic de Terrassa, no sé si, si des de la direcció del CAET es percep un tipus de públic de Terrassa diferent que faig diferent d'altres ciutats o per exemple la proximitat amb Barcelona fa que les, molta gent potser vagi a les estrenes de Barcelona en canvi clar, esperar-se aquí potser quin, quin tipus de gent ve? Ve més gent gran perquè la gent jove se'n va a Barcelona i ha vist l'estrena o no té res a veure? Jo penso que hi ha de tot uh, gent gran ve perquè moltes coses els fem el diumenge aleshores el diumenge és un horari més assequible a les 6 de la tarda però gent jove també ve, perquè quan fem coses més teneteres, hi ha gent que ens està seguint molt mm. i també venen molt. O sigui que anar a Barcelona cada vegada més també hi ha el problema econòmic. Que, que, sí. bueno, ara fa poc, per exemple, l'Òscar Muñoz, la nit just abans dels Boscos, ho feia aquí per 3 euros i ho fa al Teatre Romea per 16. Bueno, tu pots rumiar una mica, perquè entre mm. el tren i tot doncs, és una despesa, clar. Mm -hmm la col·laboració amb, amb altres ciutats. Esteu a la xarxa Ariadna, la xarxa Euromediterrània de, de Cultura i Patrimoni. Mm. Explica'ns una mica això. Creuem fronteres. Sí, estem, realment estem llançant cables i és un moment que tothom necessita eh, aliances, no?, per, per, per créixer, per viure, i aleshores estem ara a punt també d'entrar en una xarxa de festivals europeus, d'aquest tipus d'espectacles de, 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 de com són els de TNT. No? Llavors això ens permetria molta informació compartida en xarxa amb molts festivals i la xarxa d'Ariadna pues, és el mateix, és aquest compartir amb moltes ciutats europees, o mediterrània en aquest cas, i qualsevol interès sense cap tipus de obligatorietat, doncs està allà i si tu t'interessa diu, escolta, hi ha aquest espectacle, doncs vinga, compartim. Fa uns anys, per exemple, amb el Festival Cos de Reus, doncs vam compartir el Family Floss, que era un espectacle que venia de Berlín, i vam assumir els, les despeses de viatge a mitges. No? Són coses, aliances, que avui en dia són molt necessàries. i penso que Aquesta globalització també ha d'arribar en, aquest, en aquest sentit. Parlem, Pep, dels equipaments, parlem doncs, del teatre principal. Ha estat clau o ha contribuït també aquestes bones eh, xifres, un cop s'acaben festivals o espectacles, la recuperació del teatre principal a la ciutat? Clar, absolutament. Jo penso que ha servit, primera, perquè la gent de Terrassa eh, tingui un teatre municipal gran, no? que en aquest cas el Teatre Alegria són 237 localitats, és més petit. Clar. Tenir un teatre així permet fer activitats de tot tipus, mm, contínuament, encara que no ho sembli, contínuament hi ha actes des d'actes de la gent gran o el, el 12 d'octubre al Centre Aragonès hi ha molts actes d'entregues de premis universitaris molts actes, és, és un lloc on es pot utilitzar i són 600 localitats eh, doncs, bueno, apte per, per tot tipus d'espectacles i els espectacles jo crec que el principal la gent li, li ve de gust sí. el que sí que ens diuen les companyies per exemple és que el públic d'aquí és molt càlid és un públic que ràpidament eh, riu s'emociona eh, està molt, molt proper i penso sincerament que l'estructura del teatre principal que el fa està molt proper a l'espectador a l'actor li és molt fàcil arribar i, i, i viceversa, no? Llavors mm. sempre ens feliciten pel públic que tenim. Dic, home, això ho hem això, de transmetre problema, al públic, no? Dir... Tens bona part sí, sí. de culpa, entre, sí, sí. entre cometes, per aquesta calidesa. Dèiem equipaments, el principal. Ja n'hi ha prous d'equipaments a la ciutat? En calen més? Tenim en ment el Teatre Regina, per mm. exemple, que està allò tirant endavant, que a veure si, si també s'obrirà o no. Però com estem d'equipaments? Quina valoració en fas? Ja, jo penso, a veure que que no estaria malament si hi hagués un teatre Regina, una altra sala, tipus Sala Maria Plans que que estés més activada, perquè ara ja últimament nosaltres la intentem programar, però tampoc ho podem fer cada cap de setmana perquè sempre hi han coses, però sí, no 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 penso que no estem gens malament, però no hi faria de més tenir un parell o tres de d'equipaments més, així aquest nivell petit, mm -hmm. més eh, bueno, per coses de la de la ciutat que es puguin veure amb facilitats. Sí, sí. Mm -hmm. Anem una mica als orígens. Va, som-hi. Per què et dediques? Per què decideixes un dia ser sector? Tu no et deixo. Anem molt als orígens, eh? Sí, aquí els orígens. Sí, els orígens. sí, sí. I sempre explico això, que jo era el que donava la tabarra a l'hora de dinar. Hem dinat, doncs vinga, fer, no sé... Fer riure la tieta. Imitar, no? exacte, cantar, fer riure la tieta. No? I tothom, vinga, va, fes, fes el numeret. Llavors, quan jo vaig dir que em volia de dedicar a això, ningú li va estranyar, no? però em va servir molt passant pel carrer Sant Pau veure Institut del Teatre a l'època d'uns 14 anys o així i pensar, ostres, això es pot estudiar jo no m'ho no havia imaginat que es podia estudiar i realment va ser l'avantatge de viure en una ciutat que té un Institut del Teatre no? i aquí va començar, vaig dir que em volia apuntar i i quan vaig tenir l'edat, don vaig poder apuntar a fer teatre a Institut del Teatre aquí a Terrassa i després ja vaig passar a Barcelona. Mm -hmm. Mm -hmm. Televisió, teatre, cinema. Amb què et quedes? Ja sé que és la pregunta típica i tòpica, però hi ha alguna cosa que t'atragui més i que t'agradi més? Com a actor la tele m'agrada molt, és un la mitjà, tele. sí, és un mitjà que que bueno, penso que que, que per mi és fàcil el trobo més fàcil més assequible que el teatre que té aquesta duresa de diàriament i tal i jo vaig treballar amb Lluís Omar, per exemple que em va okay. ensenyar que al teatre hi hagi una persona, n'hi hagin mil has d'estar a tope sempre, i okay. ho intento aplicar a tot, a la vida De papers n'has fet en teatre, però tot arreu en televisió, en cinema més d'una trentena de títols, segurament ens ven al cap Poble Nou, on feies un pobre noi que estava allà de pinxes d'un supermercat. <laughs> super, sí. Pobre noi, eh? Sí, sí. El Macira, el Antoni sí, era sí. Maltractada. Sí, sí. Avent del Pla feies de l'hereu d'una família industrial. No, de Temps de Silenci. De Temps de Silenci, temps de silenci, temps de silenci perdona. Sí, sí. Avent del Pla feies del cap d'una secta, em sembla. Sí. El... I el, el de Colònia també es fa uns dies fent de, de mossèn. De tots els personatges, ara hem dit quatre, però tens moltes més interpretacions. De tots aquests personatges, de tots els que has fet, n'hi quin... ha un que que t'hagis enamorat o que et quedis, que et oh, triaries? el, Llorenç de Temps de Silenci és bastant... Mm. Per la repercussió que va tenir la sèrie, que va ser una cosa que la gent en gran, sobretot, et, et aturava pel carrer i et deia «Ostres, jo també eh, vaig estar en un camp de concentració...» o sigui, tot el que va despertar de, de, de record de lo que explicava l'avi dintre la família i els nets no li deien que, quin rotllo, no? I deia, goita, això és <laughs> el que passava a mi o el que va passar per la repercussió d'aquella sèrie. I a més a més vaig començar el primer dia gravant al Museu de la Ciència i la Tècnica, aquí Terrassa, a Terrassa, i allò representava que era la meva fàbrica. Bueno, va ser com un retorn, no? Però esclar, un bon dia, director de, de del, del i deixes potser una mica més aparcada, tot i que t'hem anat veient, ara ho dèiem, mm. la faceta com a actor. Tens mono de tornar a fer d'actor, tot i que en fas més puntual, mm. també dirigeixes espectacles, però tens aquell mm. mono que es diu... Uh, mono més de dirigir, eh? De dirigir. De dirigir, sí, sí, perquè ara tot el 2013 no he fet res, fins a, des del zero ho vaig fer. Mm. D'actor, sí però sé que és bastant incompatible i ja no m'ho plantejo tant, tot i que a vegades he tingut alguna, alguna oferta, eh? no, no moltes, però alguna oferta de, dir, de fer d'actor i de dir, ostres, no, perquè tal dia tinc això, tal dia... No puc. I, i em sembla que això demana una certa entrega i, i així ho he fet i bueno, quan s'acabi, s'acaba i ja està. No? I fins quan el caet? Això dic. No ho sé, jo penso que tot... T'hi estàs còmode. Sí, sí, sí. El que passa és que tot té una caducitat. Jo crec que ara fa set anys, vuit serien dos mandats. Vull dir, jo crec que la, la cosa, la satisfacció de deixar una cosa encarrilada mm. i que funcioni i tal, també penso que has de saber retirar-te temps, no? Mm -hmm. El gener va celebrar el Congrés de Cultura, s'està redactant, no sé sigui, si està enllestit o no, el, el llibre Banc de la Cultura. Tot això, a la pràctica, per què servirà? Tens confiança en que d'això surti alguna cosa? Bé, pot sortir, el que pot sortir és recull d'opinions que, que no tindrien veu ni vot, a vegades, i d'aquesta manera estem fent aquestes taules que tothom pot accedir-hi i tothom pot dir la seva. El que quedi recollit eh, els governants hauran d'escoltar-ho. Per tant, jo penso que és una cosa, no sé si es fa a altres ciutats, però penso que és una cosa molt, molt democràtica, molt sana, no? que pugui venir tots tot els grups de cultura popular, de, de, de grups de teatre de tot tipus, i que puguin venir i la seva a la taula de cultura que estem. Però dir-hi la seva i a partir d'aquí amb això que se'n pot fer, aquest eh, Recollir-ho, i per tant, si és una cosa que està primada per tothom de dir, ostres, això és necessari un, no sé què més equipaments o no sé què és una, un objectiu es transforma en un objectiu i la gent que governa teòricament eh, s'ho ha de mirar uh -huh. ho ha de complir, imagine. Ja per acabar, deixem fer una darrera pregunta, o si més no, convidar, no que ens facis el guió, però als nostres espectadors, alguna recomanació que tindrem aquests dies, a què podem anar a veure, algun títol, tot i que recomanem que agafem el programa i que anem sí. prenent nota a les agendes, però va, per acabar amb un bon títol. Home, jo penso que és un bon títol, en diré dos, eh, si em deixeu. Va, Bona gent, que és el 17 de novembre al Teatre Principal, eh, que és una obra que parla de la crisi econòmica parla d'una persona que no té feina i, mm. i què li, li passa però amb clau de comèdia i també crònica de José Agarrotado dels Corderos que és un grup que jo penso que és emblemàtic de cara a les noves tendències escèniques molt físic, de teatre físic i que, qui no ho conegui jo ho recomano molt perquè és el 23 de novembre també i és un, una obra que passa però volant molt bé, deixa'm una curiositat va, vinga Uh, com es porta això de compartir nom amb un escriptor? Hi ha algú que et digui Josep Pla? Jo em vaig posar Pep Pla per això, eh? <laughs> jo va haver-hi un moment que Josep Pla, dic no, no, Josep Pla n'hi va haver un i com que els companys em deien Pep i tal, a tot arreu vaig signar Pep Pla perquè, bueno, penso que Josep Pla és era. una, era un altre, que no, no és família meva, però, ostres, era una... Una, una eminència, no? És <laughs> Pep Pla. Ui. Dona'm el Pep Pla, eh, director d'Alcaid de, i el nostre actor. Hem passat aquests minuts a l'Entre tres T'agraïm moltíssim, Pep, que yes. hagis estat avui aquí i seguirem consumint teatre i cultura. Sí, sí, molt farem, sí, farem, farem sí, Molt bé, a tots vostès, gràcies un cop més per la seva atenció, per escoltar-nos, i ens retrobem la setmana vinent, Mariona, amb una nova entrevista. Sí, senyor. Adéu-siau, bona si setmana. Au.